Per això jo crec que és molt important i molt necessari que mantinguem la mobilització per un nou hospital, no? Des de la plataforma que es va crear per un nou hospital, des dels agents socioeconòmics del territori que estem a favor d'esta construcció del nou hospital, i mantenir tota aquesta pressió per a que això no quedi ara, diguéssim, en suspensió, no? I com va passar el 2006, que va ser la primera notícia. Crec que és necessari per al territori més de Terres de l'Ebre, i sempre s'ha dit, el sector sanitari i el sector educatiu és vital per al desenvolupament econòmic i social de qualsevol país i de qualsevol territori. Hem d'aconseguir al territori, almenys, que totes les forces polítiques estiguen d'acord i en línia en què, sí, al final creiem que és necessari i ja que hi ha hagut un anunci, i lluitar. És a dir, que no canvien d'opinió ja, en funció de la posició que estiguen dins el govern, sinó que s'han de mantenir i hi haurà un consens aquí al territori que em penso que hi és. O sigui, jo sé que hi és.